Sembla mentida com canvien els paisatges a la nit. On et sembla que hi has de trobar un bosc de pins, t'hi trobes una esplanada. I on et penses que hi ha el camí, va i tens un delta baix. Sort que el cel està ben estrellat. I si no m'erro, he de seguir aquell grapat d'estrelles. M'he entretingut massa estona allà a l'ermita. Si no, encara hauria hagut de venir aquí amb llum de dia. Noi, semblava ben bé sorolls de llop. No em faria gaire goig passar la nit a la fresca. Però, un noi, una mica més i en topo de nassos amb aquesta ermita. Doncs mira que t'asseguro que, almenys per voler-me del fred de la nit, m'anirà a la mar de bé. Però la qüestió és una porta tancada. Ja és la segona ermita que em trobo avui. Tancaré la porta. Almenys asseguro que els llops no m'empipin. Sant Antoni. Bé, Sant Antoni, avui tindràs companyia. Bona nit, Sant Pere. Ai, quina nit de llops que he passat. Noi, sembla que no estic sol. Em pensava que no vindries, Biel. Ves, quin remei em toca. I es pot saber per què m'he fet vindre aquest tot tan apartat del poble i de matinada? Que no podíem parlar al vostre despatx o a casa meva, eh? És que s'ha de ser discret, Biel. Ho pensis malament, home. És per a fer-te un favor, perquè en allò del porc t'ho veig molt negre, saps? Us dic que jo he robat el porc. Biel, quan t'acusen per alguna cosa de sí. I saps tu la pena que els correspon als lladres de porcs? Creu-me, Bieló, t'has ben embarcat. Però, si no tenim proves... Tens raó, no crec que tinguin cap de proves contra tu. Però mira, jo crec que has estat tu el que ha robat el porc. I comprendràs que sent jo el jutge ho tens tot ben perdut. No obstant, crec que entre tu i jo tot ho arreglarem. Mira, tu em dones la meitat del porc i jo et trac d'aquesta situació. Què et sembla? Ves, què voleu que em sembli? Que d'acord. Et diré el que has de fer. Tu ni negaràs ni afirmaràs. Així no et comprometeràs. I quan jo et pregunti al moment de l'interrogatori, tu passaràs la mà per davant de la boca, d'esquerra a dreta, i dient patapif. I quan et torni a preguntar, passaràs la mà per la boca, però al revés que abans, i dient patapaf. I per més coses que et pregunti, patapif, patapaf, i d'aquí no et moguis. Entesos? Perfecte. Ho entès la mar de bé. Però recorda que a l'acabar vull la meitat del porc. I tant, i tant. Bé, doncs, fins d'aquí una estona. Ja ens veurem a la sala del judici. Adéu. Noi, quina mena de jutges que volten pel món. Però bé, anirem a la nostra... Herbòcios verdosos. El millor suc per netejar-se les dents de bon matí.
I ara, una mica de meditació transcendental del mestre Guru Mahachus, que sempre m'ha donat bon resultat. Si el mestre Guru de l'Índia em veiés, quin ridícul. Tanta por i la nit, i tenir el poble aquí a un cop de pedra. Punyeta, et només quitxaré, no? Calla. Allà veig un bar. Que us dic que no pot ser, que en Biel serà tot el que vulgueu, però lladre no n'és. Bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Mira't aquí. Un home que no té per menjar calent cap dia i que cada dia vagi a veure com s'engreixa el porc del veí, no tindria res d'estrany. El que no tindria res d'estrany és que l'amo s'hagués venut el porc fora del poble i ara em fes pagar les culpes a en Biel. Com tot sap, és un mort de gana. Sí que el trobeu innocentó, en Biel. Ja us dic jo que la innocència no s'entén gens bé en la panxa buida. Jo? Ves com vols que es digui. En aquest amo tota la vida l'he tingut per un poc a somni. És aquestos que tiren la pedra i amaguen la mà. Hagi robat el porc o no? De moment, el viarà al quartelillo. I d'aquí una estona el judici. El jutge ho resoldrà. Ves a quin altre el jutge. Bon dia. Què voleu, foraster? Bon dia. Sisplau, un got de cafè amb llet. No és que no em plagui, però és que encara tinc la cafetera apagada. Tant d'hora, oi? Bé, doncs, un got de llet calenta. És que estic una mica enfredorit. Això sí, home. Veig que ja la teniu a punt. Sí, sí, ara l'acabo d'escalfar. Si em permeteu, a mi també m'agraden molt els escacs. Mireu, jo penso que si amb aquest alfil mateu el peó, amenaceu directament el rei i penso que la partida ja està guanyada. Teniu raó, jove. Un got de vi. Sóc el professor Uliana Molls. Ah, caram, a mi em diuen mala testa. Que sou a la Granadella pel judici. No, no, precisament he sentit parlar ara mateix del judici. Jo em dedico a recollir llegendes i ara estic fent tota la zona de les Garrigues. Que, per cert, aquesta nit he hagut de dormir aquí, a una ermita a prop del poble, a Sant Antoni. No, ahir els llops em van fer patir una mica, ja us ho diré. Els llops, dieu? Ja no n'hi han de llops per aquí, d'ençà que els Coletes els va fer fora amb el seu violí. Coletes? Si diu que us dediqueu a buscar llegendes, potser aquesta us interessarà. Home, sí. Digueu, espereu que prenc nota. Digueu, digueu. Temps era temps. Totes les Garrigues estaven plenes de llops. La gent, quan arribava la nit, es tancava a casa. Per aquestes contrades hi havia en aquell temps un violinista, un músic que es guanyava la vida tocant el seu violí per les places de tots els pobles. Em sembla, ase fidel company meu, que el que és aquesta vegada estem, tu i jo, ben perduts. Corre, corre, que ens atrapen els llops. Mare de Déu, morirem com va morir en Pei la setmana passada. A urpes dels endemoniats, si nostre senyor no ens ajuda. Però com m'ha d'ajudar a mi, pobre pecador, que no m'ho mereixo? Calla, ja ho tinc. Ai, Sant Antoni, vos que sou el sant patró dels animals, no és per a mi que us ho demano,
per aquest pobre ruc que tan fidel m'ha traginat d'un poble a l'altre. Ai, coletes, que n'ets de murri. Si no fos perquè en part tens raó amb això de l'ase... Va, vinga, ensenya'm el teu violí. A partir d'aquell dia i fins a l'acabament dels seus dies, quan arribava el capvespre, en Coletes es posava a tocar el violí. Fins que se n'anaren per sempre més els llops de les Garrigues. Apa, vinga, mala testa, que només falta mitja hora pel judici. Que no t'has d'anar a posar la corbata? Sí, home, només faltaria que ens mudéssim per assistir a aquestes farses que organitza el senyor jutge. Caram, sí que el teniu bé considerat a la feina del senyor jutge. És que és un poc solt, eh? Digueu-me si no. On heu vist que pel robatori d'un porc s'organitzi tan sarau? Ja només faltaria que el judici es celebrés a la plaça. Escolteu, ara que dieu això, mentre ens n'anem cap al judici, us explicaré una cosa ben curiosa del jutge i d'un tal Biel que he sentit allà a l'ermita. Anem, doncs, si us sembla. Vinga, no, és que fa ja estar al judici. Ja ha digut començar. Oi, tot. Aviat tirant-nos el que fa en part. Treu-te això, que anem amb un judici. Aquesta sala per a veure l'acusació que pesa sobre en Biel, acusat d'haver robat el porc al seu veí. Bé, que parli el que acusem. Doncs jo acuso el meu veí en Biel perquè és un mort de gana. I ja se sap que qui no té, busca. I més d'un cop i més de quatre l'havia vist mirar-se en codícia el meu porc tan grassó i tan rodanxó. Malament, anem malament. De moment, els vostres em semblen uns magres arguments. A veure... Abans de dir qui ha robat el porc, s'hauria de demostrar que aquest porc ha estat robat. Teniu testimonis? Sí, són a la sala. A veure, que aixequin la mà els testimonis. Jo penso que... Aquí no se pensa res, fora! Sí! Ordre! Xxt! Un altre. Jo crec que... I tu no tinguis tant a fer! Fora! Sí! Ordre! Continuem. I em podríem descriure aquest porc presumptament robat? Bé, sí, és un porc com qualsevol porc, però més rodanxó i de color rosa, però més rosa que els altres. I tenia una orella de color lila. Bé, bé, prenguis nota. I com podríeu demostrar que aquest porc és vostre? Teniu algun paper que ho digui? Ai, senyor jutge, és com si fos de la família. No en tinc cap document, però aquí en tinc la prova.
Ah, això no vol dir res, que no se'n prengui nota. Seieu. A veure, què parla l'acusat? No ha sentit de què t'han acusat? Patapif. Això no és cap resposta, conteste les autoritats. Patapaf. Jo l'únic que vull és el meu porc. Patapif. Que no li dóna resposta a aquest home. Patapaf. Mira, Biel, que si no contestes et faig tancar. Patapif. Ordre, ordre! Aquest tribunal, que sóc jo, es manifeste. Les vostres acusacions em semblen poc per a demostrar que en Biel sigui el lladre del porc. Em sap molt de greu que l'hagis perdut, però jo crec que en Biel no és el lladre. Doncs més aviat sembla que està pitjor que un llum d'oli. Així és que el declaro innocent de les vostres acusacions. Bé, que vagi sortint de la sala. Patapif. Deixa't d'estar d'orgues, ara que som sols i podem parlar clar. Senyor jutge, patapaf. Senyor jutge, patapif. Senyor jutge, patapaf. Eh, Biel, espera, el porc! M'has de donar el porc! Quina cara aquest home t'hi ha fixat. Bon dia, senyor jutge. Dono el cas que ho hem sentit tot, sap? No m'ha d'explicar res. Mira, sap què? Jo pataplim. Pataplam? Sí, no. I jo pataplim, sí. I tu pataplam. Sí, doncs mira, jo pataplim i tu... Pataplam. Senyor jutge, allà vostè amb la seva consciència. Pataplim... Pataplam. I pataplim.